Des de Batman, el Canigó i el Rock and Roll, fins el 28 de gener l'Acadèmia dels Desconfiats s'apropa a l'Escola d'Art de la Diputació Tortosa al món del Pascal Comelade artista. És la barreja de totes les meves obsessions que no puc reproduir en el marc de la música. I aquestes obsessions són més o menys. El rock and roll dels anys 50, 60, 70. Això és el... La cultura popular del meu país, que és el nord de Catalunya, comarca de Vallespir i Conflent, és a dir, el Canigó, la muntanya. I el món del còmic. En una exposició presentada per primer cop a la demarcació i a mida de l'espai, el pianista i compositor fuig però d'etiquetes i tècniques. És un complement de la meva música, com la portada del disc o el títol d'un tema, etc, etc. O l'aspecte escènic, el fet de pujar a l'escenari, tot això. És un mateix món, és un mateix plat combinat. És el meu plat combinat. La mostra amb el fil conductor de la música de Comelade i a partir de materials recuperats ressegueix les darreres tres dècades de moviments culturals tant en l'aspecte musical com en la creació artística i recull l'esperit de l'Escola d'Art. Formem des de l'àmbit local, però volem projectar universalment. I aquestes exposicions, aquestes propostes, ens ajuden moltíssim a fer possible aquesta idea. Enriquir, aportant al món i aprendre del món tot allò que ens interessa, tot allò que suma en el nostre interès cultural. Aquesta exposició n'és un exemple, però són moltes les iniciatives que han hagut al llarg d'aquests anys, que a mi m'agrada destacar que han sigut anys de molta crisi econòmica, però molta crisi financera, però que en canvi la Diputació no ha defallit mai amb el recolzament d'iniciatives com aquesta. L'Acadèmia dels Desconfiats reforça l'aliança entre el Centre d'Art Tortosí i el Museu d'Art Modern de Cotlliure, que dirigeix Josefina Matamoros, originària de Godall i comissària de l'exposició.